Hem celebrat aquesta escola de tardor, la darrera abans de les eleccions de l'any que ve, de Convergència en aquest marc incomparable de la Costa Daurada. I bé, ha estat una escola de tardor de quadres de Convergència, de gent vinculada al partit, que de fet ha fixat una prioritat molt clara, no? Que és la d'aquests darrers mesos, per altra banda, i és que un partit catalanista com el nostre ha d'entendre que abans de qualsevol altre debat necessitem un país pròsper des d'un punt de vista econòmic, un país que pugui créixer, que es pugui normalitzar, que pugui recuperar l'economia i la creació de riquesa. No? Si no tenim un país amb una base econòmica sòlida, en què la gent es pugui guanyar la vida, en què la gent pugui tenir feina, després hi ha molts altres debats que ens interessen, com per exemple el debat del futur nacional del nostre país, que quedaran coixos, que quedaran en un terreny, diguem-ne, més dèbil, no? Perquè és impossible que Catalunya vagi endavant des d'un punt de vista nacional i des del punt de vista de la seva projecció exterior i des del punt de vista del seu benestar si no és capaç de recuperar plenament el seu dinamisme econòmic. Crec que aquesta és la gran assignatura pendent en aquest moment, la gran prioritat, i torno a dir, crec que el catalanisme polític en el seu conjunt, i Convergència n'és una expressió fonamental, una expressió central d'aquest catalanisme, ha d'entendre que la prioritat de la recuperació econòmica és la primeríssima, perquè sobre un país econòmicament dèbil no es podrà construir absolutament res. La millor història de Catalunya és aquella que s'ha fet en els moments en què Catalunya ha estat un país avançat econòmicament, modern econòmicament, dinàmic, creatiu. I ara això és el que ens falta recuperar. I aquí, lògicament, doncs, el catalanisme hi té un gran paper, una gran veu, i nosaltres modestament la intentarem protagonitzar.